tanto tempo che llevo con vosotros, y aún no habéis conocido, el que me ve a mí, ve también al Padre, pues yo estoy en el Padre, y el Padre está en ti. Creedlo por las mismas obras. En verdad, Dios, el que dije, hará las obras que yo hago. Yo voy al Padre. No, no, lo temáis. Pues todo lo que le pidáis a Él en mi nombre, yo lo haré posible. Para que el Padre sea glorificado con su Hijo. No os dejo solos. Estaré con vosotros. Mientras tenéis la detrás de vosotros. Por los siglos de los siglos. Llegó la hora, Padre. Glorifica a tu Hijo en el cielo, ya que yo te he glorificado en la tierra. Cumplí la misión que me dio mandar. Manifesté tu nombre a todos los hombres que me diste de la tierra. Y ahora, te ruego por ellos.
Ti porrò, signor, stamati. Aiutami, poiché degli amati offerto mi subito. Gli amori e la passione dolorosa si attecciando per la tiniebra hanno presa di me questa misma notte. Meta definitiva donde se aguarda la muerte. A no ser que pueda estar el último momento. ¡Uno de tus milagros! El tiempo transcurrido desde la noche pasada se ha perdido en forcejeos que no han conducido a nada. Podría apurar los medios para forzar la necesaria sentencia de Pilatos. ¿Acaso Poncio Pilatos pretende provocar nuestra irritación pensando que puede llevarnos a violencias que él desea aplastar sin escrúpulo ninguno? No hay más que ver el enorme despliegue de fuerzas que ha dispuesto la ciudad y particularmente en torno a su pretorio. Pero nosotros no morderemos el anzuelo. Nuestras armas han de ser la astucia siempre. Y si cabe la duración, cuando las vacilaciones del pretor han una vez en su tenacidad delante y llega. Parece que él llega. En efecto, oigamos lo que nos dice. Thank you.
¡Silencio! ¿Va a hablaros el gobernador, Omar? ¿Qué acusación traéis contra este hombre? ¿Cuáles son los cargos que contra él habéis reunido? Si no fuera un malhechor, no te lo hubiéramos entregado. Puede que lo sea según vuestra ley. En ese caso, tomadle vosotros y juzgadle según esa ley vuestra. Lo hicimos ya y merece la muerte. Mas a nosotros no nos es lícito matar, porque vosotros los romanos, imponiendo vuestra autoridad, nos habéis quitado de derecho. Y según parece, lo estáis echando de menos. Los nobles pontífices y piadosos doctores lamentan no poder lapidar a un hombre de su casta. Vuestra sed de sangre es encomiable. Todo juez tiene derecho a condenar a quien infringe la ley. ¿Y quién la ley infringió? La ley. Ha pervertido nuestra nación. A cuantos querían escucharle, les inducía a la desobediencia ante los poderes públicos y al desprecio de lo que nuestra fe prescribe. Sí, la ley. Debe saber que llegó a oponerse a que se dé ningún tributo al César. Ello afecta más directamente a los deberes de tu cargo. Y en contradicción con las ilimitadas prerrogativas del poder imperial, se ha proclamado Cristo Rey. No hay duda de que traéis bien amañados vuestros cargos para con ellos envolver mi responsabilidad de representante de Roma. Vuestra malicia no anda escasa de recursos. Centurión, acércame a este hombre a mi presencia. ¿Eres tú el rey de los judíos? ¿Dices esto por tu cuenta? ¿O te lo han dicho de mí? ¿Soy yo acaso judío? Tu nación y los pontífices te han puesto en mis manos. ¿Qué has hecho? Mi reino no es de este mundo. Mis ministros sin duda pelearían para que no fuera entregado en manos de los judíos. Luego, ¿tú eres rey? Tú lo has dicho. Rey, también yo soy rey. Pues para esto nací y vine a este mundo. Para dar testimonio de la verdad. Todo aquel que es de la verdad, escucha mi voz. ¿Has dicho la verdad? ¿Y qué cosa es la verdad? Me habéis presentado a este hombre como un alborotador del pueblo. Y ved que, preguntándole yo ante vosotros, no veo en el delito alguno de aquellos de que le acusáis. Ni Herodes tampoco. Es un alborotador. Es un peligro para Judea. Sí, sí, sí. Finge ante ti una docilidad que nunca tuvo. ¡Te está engañando, Pilato! Con sus palabras e insolencias, indujo al pueblo a la revuelta. ¡Sí, sí! Son tantas las gentes a quien sedujo, que de no hacerse con él un escarmiento, la propia paz de Israel podría haberse comprometido. Sí, sí, sí. Mira de cuántas cosas te acusan. ¿No respondes nada? ¿Olvidas acaso que es el pretor quien te interroga? En su actitud está la prueba de su desdeñosa altanería y su desprecio ante cualquier autoridad. Nunca creí en la supuesta verdad de vuestras doctrinas ni en la sinceridad de vuestros actos. Sois como viejos zorros, siempre al acecho, dispuestos en todo momento a defender vuestras prerrogativas sin reparar en medios. Mas si una duda pudo quedar en mí al enjuiciaros así, acabáis de desvanecerlo. Tanta vehemencia ponéis en vuestra actitud, tanta pasión en las palabras con que intentáis envilecer la figura de ese hombre, que la hipócrita ficción con que invocáis razones de justicia para condenarle se ha derrumbado al dejar al descubierto unos denigrantes motivos de odio inconfesable.
vuestra falsa sumisión a Roma pretende poner en un brete mi autoridad al forzarme a intervenir en un asunto que no me incumbe. Sí, que me incumbe. Los desafueros de este hombre alcanzan a la persona del César. Y tú representas al César ante los judíos. Él te envió aquí para administrar justicia. Y debes saber que el eco de tus aciertos o de tus errores nunca dejan de llegar a oídos del propio emperador. Sé que vuestra perfidia no va a detenerse ante nada, que intentaréis cobraros a buen precio mi oposición a vuestros planes. ¡Maldita la hora en que fui designado para gobernar a este pueblo de fanáticos! ¡Fanáticos! ¡Pueblo de fanáticos! ¡Sí! ¡Fanáticos! Esto no lo podemos permitir. No, no. Tribuno, ¿qué debo hacer? Os encarezco la máxima precaución, noble pontífice. Vuestro futuro está en juego. Esta gente es tenaz y poderosa. Sí, sí, pero... Los dioses han acudido en mi ayuda. Acabo de descubrir el medio para desbaratar las intenciones de estos viejos resentidos sin comprometer mi autoridad. La astucia tiene recursos infalibles. Manda que traigan a mi presencia a Batabá y advierte a la multitud que voy a hablar. No, pero lo conseguiremos, lo conseguiremos. ¡Escuchad! ¡Va a hablar Poncio Pilato! Ciudadanos de Jerusalén, judíos todos, llegada vuestra Pascua, es vieja costumbre dejar en libertad a uno de los presos que en tal día tengo recluidos en mis cárceles. Y habéis de ser vosotros quienes elijáis al recluso que hay que liberar. ¿Vosotros? Pues bien, este año va a rendirse nuevo tributo a tan generosa tradición. Y podréis escoger entre dos hombres. Uno de ellos es... ¡Barrabás! Que por el delito de sedición cumple ahora condena con otros cómplices, convicto y confeso de homicidio en el curso de una revuelta. Y el otro es... ¡Jesús! ¿Jesús? ¿Cómo? ¿Y ahora qué? ¿A quién queréis que libere? ¿A Barrabás o a Jesús? ¡A Barrabás! ¡Repartid dinero! ¡Repartid que suelten a Barrabás! ¡Suelten a Barrabás! ¡Suelten a Barrabás! ¡Libera a Barrabás! ¡Sí! ¡Libera a Barrabás! Entonces, ¿qué pretendéis que haga con Jesús? ¡Crucifícalo! ¿Qué clase de atrocidades ha podido cometer Jesús? Que a vosotros se os antojan monstruosas, mientras que yo ni siquiera las descubro. ¿Acaso por ellas pudiera merecer un castigo, pero no a la muerte? Como chacales, os lanzáis sobre vuestra pieza, ebrios de odio y sedientos de sangre. Así servís a vuestro Dios. No, esto es tu Dios. No, Dios. ¿Qué dices? Maldito sea vuestro pueblo. César. A liberar a Barrabás. Ya no.
¿Y qué piensas hacer con Jesús? ¿Qué pienso hacer? No pienso rendirme a vuestra exigencia. Lo castigaré. Lo castigaré, sí. Con 100 azotes. Y luego... ¡luego lo soltaré! ¡No! ¡No!
¿No te das cuenta que tengo tu vida en mis manos? No tienes nada en tus manos. No tendrías ningún poder sobre mí si no se te hubiera dado desde arriba. Y dices ser hijo de Dios. Ten cuidado, Pilato. Si liberas a Jesús, no eres amigo del César. Porque todo aquel que se proclama Dios y rey contradice al emperador. No, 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 yo no tengo por rey a este hombre. ¿Un judío mi rey? En todo caso, lo será vuestro. Y si es así, ¿queréis crucificar a vuestro rey? ¡Sí! Puede importarle a un romano la vida de un judío. ¿Queréis la muerte de Jesús? ¡Sí! ¡Pues sea! Morirás en la cruz. Se salvara uno de los vuestros, y vosotros mismos me lo habéis impedido. Allá vosotros, con vuestros pleitos y vuestro icono fraticida, os aseguro que no por ello voy a perder el sueño. ¡Soy inocente de la sangre de este justo! Yo me lavo las manos. Puede lavar las manos y puede lavarse. Caiga desde ahora su sangre sobre nosotros y sobre nuestros hijos. Sí. ¡Qué valor, María! Tu hijo viene desfigurado. Mi corazón sufre como no es posible describir. Mas mi alma acompaña a Jesús en su camino doloroso, con un amor sin límites.
Jesús de Nazaret, rey de los judíos, ha sido condenado a muerte en cruz. La ejecución tendrá lugar en el Gólgota. ¡Dejadme el paso! Es preciso terminar con todo esto antes de que se nos eche encima el sábado de la gran Pascua. ¡Levanta, pronto! ¡El tiempo apremia! ¡Aparta! Pero este hombre se ensañase con un pobre indefenso. Tú bien sabes, madre, que este camino puede tomar para redimir el pecado de todos los hombres. Así está escrito. ¡No es tiempo de sermones, Nazareno! ¡Levántate! ¡Adelante!
No rasquéis. Jugaron a los dados. Variado Pilatos, ¿habéis leído el cartel que ha mandado clavar en la cruz? ¿Cartel? ¿Qué cartel? Este que pone, este es Jesús de Nazaret, rey de los judíos. Así ha querido ofendernos el pretor. No ha querido escucharme cuando le he dicho que no pusiera rey de los judíos, ya que no es nuestro rey. Tan solo él se atribuye este título. ¿Sabéis qué me ha respondido? Lo que he escrito, escrito está. Tampoco hay que darle demasiada importancia. Ya hemos conseguido suficiente del pretor como para perder el tiempo en cosas que no tienen demasiada importancia. Entre tanto el cielo se está cerrando completamente y la borrasca se nos viene encima. Tú que destruyes el templo de Dios y lo rehaces en tres días, ¡sálvate a ti mismo! Si eres hijo de Dios, ¡baja de la cruz! ¡Y eso! ¡Baja! ¡Baja! En efecto, si eres el Cristo, ¿por qué no te salvas? ¡Sálvate a ti mismo! ¡Sálvanos a nosotros! ¡Que se salve! Sufriendo con él el mismo destino, ¿aún no temes a Dios? Nosotros, en realidad, pagamos justamente por los pecados cometidos. Pero él no ha hecho ningún mal. Señor, cuando llegues a tu reino,
acuérdate de mí. Tu reino. En verdad te digo que hoy estarás conmigo al paraíso. Irás allí clavado de pies y manos. Hijo mío, nada podemos hacer por él, María. Jesús, si te hubiesen conocido en toda tu plenitud, se darían cuenta del mal que te han hecho. Todo es voluntad del Padre. Madre, he ahí a tu hijo. Juan, he ahí a tu madre. Ya es suficiente. De no abandonar pronto este lugar, la lluvia va a sorprendernos descampados. No es mediodía y parece que sea de noche. ¡Tengo sed! ¡Dadle de beber! El agua con vinagre lo deleitará. Debemos irnos, la tempestad está justo sobre nosotros. Sí, vámonos, vámonos. ¡Eli! ¡Eli! Dios mío, ¿por qué me has abandonado? ¿A quién suplica? ¿Acaso llamarías en su ayuda ahora, Esther? Es que a la muerte se acerca y todo quedará resuelto. Y todo lo que ha provocado este hombre quedará olvidado para siempre. Sí, para siempre. Venga, siempre. Vámonos. ¡Padre! ¡Todo se ha cumplido! ¡Padre! ¡En tus manos encomiendo a mi espíritu! Otros hijos.
De nuevo y por última vez. Estás en mi regazo, hijo mío. Como cuando de niña, dejando los juegos, venías a mí para cubrirme de besos y estrecharme entre tus brazos. Tu cuerpo baja al sepulcro con todos los sentimientos del fracaso y la derrota. Mas, entre las grises brumas de este día infausto, ante mis ojos asoman ya las primeras luces de un amanecer maravilloso. Y tú serás el sol eterno que iluminará por los siglos de los siglos a una humanidad devuelta a la gracia y a la gloria. Yeah.
Oh.
Bé, després d'aquesta magnífica de representació, part de representació, tenim nosaltres el seu director, vell conegut per tots nosaltres i per tots vostès, José María, bona tarda. Hola, bones tardes. Bé, primer que res, enhorabona, felicitar-te perquè has tornat a donar el dramatisme, no, que té la Setmana Santa aquí a Vinaròs i va tots particularment la Passió d'Ulldecona participant en ella. Bueno, i podem dir, jo estava parlant abans, he començat a conèixer, a veure la teua mà i ja, la impronta teua de director... Bueno, gràcies, no, però la veritat és que és un treball de tots. I un dels principals d'avui ha sigut Juanito Martínez, que era l'anterior director, sí, que ha sigut el que m'ha ajudat en tot, el que pràcticament m'ho ha fet tot. Però sí, la veritat és que bueno, estem treballant, és molt, molt, molt d'esforç, però vens aquí en un lloc tan idóneo per fer-lo, i en la gent que n'hi havia, en tant respecte, en tant... T'ha cridat l'atenció, això? Sobretot el silenci, perquè n'hi ha moments, clar, que no és una romeria, estem fent la mort de Jesús, i quan ves la gent tan entusiasmada, tan admirada, assombrada, i ja t'he dit que en silenci, el silenci és molt important. Quan més gent hi ha, el silenci lo... Els moments més impactants, possiblement ser quan se puja la creu, quan la mare i el fill, no? Sí, és impressionant, perquè tothom sabem que és injust, a més, perquè és el que nosaltres diem sempre, tu pots creure en Déu o no, pots creure que Jesús és el fill de Déu o no, però com home, Jesús... va ser tot, bueno, parlar bé, no? I donar bons consells i ser una persona que buscava la pau i que buscava... I bueno, i saps que el crucifiquen sense cap raó i impacta. A més, està molt ben escenificat, sí. I la gent, bueno, sí, jo penso que és... Bueno, si ens arrifa a nosaltres, que ja sabem com se fa... Ja, a més que tu també tens un petit paper ahir. Bueno, avui sí, volia estar en ells, perquè és complicat, perquè tot el que és sortir del teu hàbitat, no? Que el nostre hàbitat és el teatre, l'escenari, i clar, sortir és... I bueno, pues sí, estan ells, claro. Bueno, podríem dir-los de José María José Müller que, no sé, en aquest moment no sé quantes obres estàs fent, quants de grups de teatre estàs portant, bueno, un home que no para ahir de no sempre treballar, no? No, però ara és la passió, jo estic apassionat, perquè a més, jo sempre dic que és com un premi. Com arribes aquí, com arribes a la passió? Pues mira, jo arribo després de 35 anys de dirigir teatre, perquè Juanito Martínez, que és el director que teníem fins l'any passat, que ja se ho tenia que deixar perquè no podia, perquè ja tenia també molt, molt, molt de treball, i va dir, mira, jo m'ho deixo, però... Heu pensat en Josi? Perquè jo penso que Josi ho faria bé. I el patronat va dir, ah, bueno, pues parlem amb ell. I la veritat és que bueno, és un regal. Per mi és un orgull i un regal poder dirigir la passió. Se nota la teua mà com a home de teatre que eres, no? En els gestos, bueno, fica home, la gent al lloc... Espero que sí, espero que se note. Però la veritat és que també m'he trobat... És un espectacle que se fa des de fa 62 anys. És un gran, gran espectacle. I després, clar, en els temps que corren, no? Que penses, tota aquesta gent que Europa, tota Europa i a Sud-amèrica, estem rendint homenatge a una personalitat que avui no la deixarien passar de Turquia. Sí, sí. O sigui, és que avui li dirien, tu, torna, claro, torna a cavallar. I són els valors, és el que també no estem acostumats a dir. Escolta, ell va dir, ama a tus enemigos, és que això no ho comprenem ni ara. No, com es diu? Ama a tus enemigos. O sigui, estem lloant una persona que només va fer el bé, que va fer una prèdica impressionant, i bueno, això ho tenim, no? I la gent jo penso que ho valora molt. No? Entre actors i figurants, quanta gent composeu, la passió? Pues més de 150. Molta gent, no? Moltíssima gent. I avui, bueno, hem tingut els bombos de Vinaròs, hem tingut la Coral García Julve, que és impressionant. Clar, és que la música dona impacte. Avui, pues, érem més de 200 persones. I claro, pues, per la gent, això, o sigui, no és que anem ahí a fer, no. Se fa consciència, l'any passat ja va quedar molt, molt, molt bé. Aquest any hem afegit lo de l'últim sopar dintre de l'ermita, de l'església, i això també ha sigut molt bonic. Però jo suposo que tu has dit abans que avui participes, bueno, estaves en ells, no?, com un membre més, i per dona temps, com te revela la teua mare de director, de dir, pues això...
Sí, perquè portem des d'octubre treballant, no? I es nota, i la gent ha ensenyat molt, estem molt, molt ficats tots en el... I després la col·laboració, perquè aquí a Ulldecona és molt important tot el que és tramolles, atrezzo, maquillatge, vestuari... N'hi ha departaments per a cada cosa específica, i això és una ajuda impressionant. O sigui, jo arribo allà, però tinc de tot que ja ho fan. Jo estic anat a d'aprendre. O sigui, me van dir el primer dia que vaig arribar, bueno, què? I jo vaig dir, no, què? Vatros, digueu-me a mi. Què he de fer, claro. Perquè n'hi ha molta gent que sap molt i bueno, tu veus quan puja la creu. Jo és que penso a la gent, és que se queda... A més, este contrallum magnífic que hi havia, bueno, caient sí, el sol, claro, no? Claro. En la creu detrás... Jo penso que el puesto sí, és impressionant. Sí, sí, sí. I després sentint a Salvador Oliver, que sé que la seua... el que li agradaria és que cada any fer-la tota, doncs dir, bueno, pues estem bé, no? Anem bé. Anem bé. Bueno, José María, nosaltres felicitar-te una vegada més a tu i a tota aquesta més de 150 persones que estan fent possible la passió, que per cert, tenim que dir-los que també ne feu una versió que és en català, no? Sí, primer comencem en català, el diumenge que ve és en català, i a partir del dia 10, a partir del dia 10 d'abril, fins l'1 de març són 4 diumenges que la fem en castellà. Però que aquí no cobra ningú, no? Allò de dir, bueno, no. Dic, són gent aficionada i que els agrada, no? Totalment, totalment. És que si no, no es podria fer. Si tinguessin que cobrar, no es podria fer. Ja. I que suposo que la gent, quan surt del teatre d'Ulldecona, igual que aquí, no? Satisfeta i... Molt. La veritat és que... bueno, és el que ens aplega a nosaltres, no? Quan la gent aplaudix, quan venen a felicitar-te, quan diuen, m'ha agradat molt... Això és l'únic que compta. I estem molt, molt contents i, bueno, apassionats. Ja. Apassionats. Molt bé, José. Algo més? No, que, bueno, que la gent vingui a veure'l. Hi ha molta gent que m'ha dit, ara anirem a Ulldecona a veure'l. Sí, sí. Molt bé, perquè aquí hem fet una petita part. El teatre, que és el que nosaltres dominem, cada hi ha uns efectes de llum i de so impressionants. Però aquí, bueno, tens esta immediatesa, el públic ahir, quan vas al Calvari, la gent està corpresa, o sigui, és que és, la veritat que és molt emocionant i estem contents, molt contents. Pues nosaltres també per la teva feina i felicitar-vos una vegada més. Moltes gràcies a tu. I sí, sí, sempre. Bé, amics, bueno, estem amb Salvador Oliver. Bona nit, Salvador. Bona nit. Salvador és el president de la Federació de Cofradies de Vinaròs. De Setmana Santa de Vinaròs. De Setmana Santa de Vinaròs. I també suposo que màxim responsable d'este event, a part de la que és l'organització tècnica i artística que correspon als de la Passió d'Ulldecona. Content del resultat? Home, doncs la veritat és que sí, el temps ens ha acompanyat, més bon temps que l'any passat, i a més n'hi ha que reconèixer que la Passió d'Ulldecona va superant-se, no? Van millorant els actors... I, bueno, en l'escena aquesta nova dins de la Iglesia, pues, també ha sigut molt impactant. Uh-huh. I penso jo que sí, molt contents i satisfeix del resultat de l'event este. Complint les expectatives. Sí, pot ser que un poquet menys de gent que l'any passat. L'any passat, clar, va ser novetat i tal. Uh-huh. Però, bueno, bé, molt bé. Les expectatives pues, s'han complit i molt contents. Potser la millor hi hauria que publicitar-ho d'una altra forma, perquè encara pareix que igual la gent a Vinaròs encara no... O és que li costa muntar la vida? Home, a la gent li costa pujar. Després, enguany no han hagut autobusos. Li costa pujar. I després, des de la tele, se veu molt bé tot. Que també per aquí, ja veus, tens que anar d'un lloc a l'altre, per les escenes, i la gent pues, també ens fem còmodes. No? Pues, l'any passat vam veure-ho en directe, però enguany a la millor, però ja ho veurem per la tele. No? Però, sí. Bueno, una llàstima perquè no és el mateix viure-ho en viu que a través de la televisió. No, a més, el puesto és impressionant, sí, vull dir, aquí, el paisatge de l'ermita... Aquí es va fer tota la passió. La primera vegada que van vindre els de Ulldecona a veure-ho, van quedar meravellats, no? Van dir, aquí és que es podria fer la representació de tota la passió. I la nostra pretensió seria aquesta, no? Que en un parell de dies poguessin fer pues, tota la passió, que dura aproximadament 2 hores al teatre, aquí duraria un poquet més, però ens faria il·lusió que se pogués fer tota, algun dia es pogués fer bueno, tota. Bueno, este any ja heu fet un acte més. Este any, el del sopar, el Sant Sopar, l'última cena.
I, bueno, i l'any que ve pues, ja pensarem si tornem a fer-ho. No? Podem anar ampliant, alguna cosa sí, més. Sí, anirem posant. Això, pues, el director de la passió ho té que dir, i que al fin i al cap pues, és el que és responsable, i pensem que, bueno, ells sí que volen, no? Ells voldrien fer-la tota, tota la passió. Ells estan contents, vull dir, sí, ells venen, sí. El puesto els agrada... Sí. Ells volen traure la passió de Ullegón al carrer, i clar, la primera vegada va ser aquí a Vinaròs, i això pues, els ha agradat, no? Han vist la resposta de la gent i tal, i ells estan predispostos a ajudar i a el que faci falta per poder... I este és l'entorn més adequat per al que ells pretenixen, no? Uh-huh. Un entorn així, en tota la comarca no el tenen. No, és idíl·lic. Perquè tenen els Oliveres, tenen esta plaçoleta, tenen dins la iglesia... Tenen el puesto del Calvari, diguéssim... Molt bé. És el puesto que poden... Fet a posta no estaria millor. És un escenari natural impressionant, no? Uh-huh. I per tant, pues, ells estan molt il·lusionats en Vinaròs i esperem que només que ens ajudin un poquet, pues tirarem endavant. Que vos ajudi un poquet, qui vostè que ajuda? El que sigui, l'altre no és igual, l'altre aquí perquè aquest any has dit, bueno, quan vas fer la presentació, que l'acte es podia fer gràcies a la Diputació de Castelló, sí, que és la que ha patrocinat el 100% de l'event. Sí, sí, el 100%. O sigui, la Diputació, al ser la Setmana Santa declarada d'interès turístic, autonòmic, pues, jo vaig estar parlant amb el diputat de Cultura, demanant-li una ajuda econòmica, i ens va dir que no, que ells estarien dispostos a patrocinar un acte. Vicent Sales? Vicent Sales, a patrocinar un acte. Entonces, claro, pues vam dir, pues, ja que no tenim nosaltres prou pressupost per a la Passió de Ullegona, pues podríeu, li vaig presentar el projecte de la Passió de Ullegona aquí, i va dir que conforme, que ells assumien el cost de tot el de tot lo que costa. De tot el que costés l'organització d'això. De tot, eh? Llevant la infraestructura, que per supost fica l'Ajuntament, del transport dels camions, la brigada i tot això, llevant això, el que més ho patrocina tot l'Ajuntament. El caché dels artistes, el berenar que estem obligats a donar-los, o sigui que tot. Bueno, pues esperem que continuen apoyant i que l'Ajuntament pues, s'estiri un poquet més. Home, ja, això ens agradaria, no? Que entre tots tenim que tirar endavant això, hem de pensar que la responsabilitat que ens dona aquest interès turístic autonòmic, sí. Pues, tenim que tirar endavant, no? Perquè no ens tenim que delimitar només a fer les clàssiques processons, no? Tenim exacte. Que fer alguns atractius més per a la gent de... per la gent del poble i per la gent que ens visita. Vull dir, que... A part de l'acte en si religiós que el que representa, està la travessa, claro, que és de dir, bueno, hi ha gent que ve, gent que reporta diners a... Que hi hagi una atracció perquè vinguin, que no només siguin els processons, que per supost és el més important, però que també tinguin uns altres al·licients per poder vindre fins a Vinaròs i deixar-se les perretes a Vinaròs, no? A la restauració, a lo que sigui. Bueno, parlant de les processons, ayer tenim polèmica. Vinaròs està creant, este matí us arribi a Facebook, tal. Molta gent no entén o no comprèn com va ser aquesta decisió tan prematura per part de les cofradies de Vinaròs en suspendre la processó del Divendres Sant. Bueno, mira, jo només sempre dic, hi ha un símil taurino que jo l'empleo moltes vegades. Jo dic que a bau passat tot el món fica banderilles, eh? Jo m'agradaria saber a aquestes persones que critiquen tant, ahir, a les 8:30 de la tarda que estava plovent, si no, s'haguessin... Plovia poc, eh? Vale, no però si a mi tant processó ve el diluvio, què hagués passat? Va, és que no és... Teníeu algun tipus de barallar o algun tipus de no, previsió? No, perquè és que tots els indicadors mos dien que faria bona hora. Vull dir, que no mos dien que plouria. Mos donàvem pluja a partir de demà. Però, clar, a les 8:30, quan tenia que sortir la professor, estava plovent. I si s'hagués quedat així, doncs pues, vale. Però i si a mitjan processó se fica a ploure, on mos amaguem? I l'opció que diu molts, de dir, bueno, aplacem mitja hora, una hora... Mira, a les 9 jo estava davant la iglesia, estava plovent igual com a les 8:30 i com a les 8. Però poc, no plovia molt. No, però vosaltres penseu que 2 hores i mitja de processó en un xirimini, imagina't com acabes. O sigui que no és que plogui molt, és que és un xirimini, duràs 2 hores i mitja, doncs hi ha imatges que no es poden banyar. És que una no... altra opció que ens arriba, diu, algú diu, home, doncs que les que volien sortir s'han sortit. És possible? No és possible? Home, va haver una votació. Vam fer una votació, vam tindre una reunió a les 8 de la tarda i vam votar entre tots els germans majors i va sortir que no hi ha processó.
Entonces... Això impedís que una que vulgui sortir digui... Home, claro. No, digui, bueno, jo surto, surto. No. Home, però és que aquí o sortim tots o no sortim ningú. Si hi ha una decisió presa democràticament i guanya la majoria, doncs, pues, jo què sé. Sí, però s'entén que digui, bueno, tu no vols sortir perquè tens temor... Home, però... ...que se faig malbé, però aquell que vol sortir... Però és que és trencar tota una processó, que només surti aquí. Jo, vamos, aquí o juguem tots o no juguem ningú. Jo sé que la decisió... comporta, sí, ja ho sabem. Sí. Mira, a la millor si haguéssim sortit i no hagués... O sigui, ara mos critiquen, veus, no ha plogut. Però després els mateixos que diríem això mos dirien és que som molt inconscients, on aneu a sortir? Perquè estava plovent, aneu a sortir. Millor que això és una decisió presa salamònicament per votació i punto. O sigui, mos agrae o no mos agrae. I el que passa que ho dius tu, que després una vegada veus claro. Que no ha plogut, s'ha fet 3 hores, mos... Saps bufar això, saps bufar jo. Claro, però qui mos ho garantia? Que a mi tant que el Socorro no es fiqués a ploure. Ja mos amaguem. A veure, mos amaguem. No és fàcil. És fàcil, hi ha peanyes que són d'escaiola. I es poden deteriorar. Els mantos de les maredeus són de terciopelo. Si se banya i l'hort i tot això és complicat. És que veureu des del carrer és molt bonic, però quan estàs dins, cada cofradia se sap lo vell, I entonces, pues, després estan els costaleros, que poden caure, poden resbalar. És que hi ha una sèrie d'inconvenients que, a més, no ha sigut una decisió unilateralment. Va ser en tots els germans d'això, se va votar i va sortir que no. Una votació que va ser per 8 a 5, tenim entès. 8 a 5. 8 que no volien sortir contra 5 que volien sortir. Sí. Bueno. Però bueno. En fi, és el que hi ha i sí. Hasta l'any que ve. Bueno, hasta l'any que ve. L'any que ve pues, passarà el que passarà. Menos mal que el dijous van poder sortir. Exacte. I a més no és la primera vegada que se suspèn. No. Desgraciadament l'aigua... No. I més en este temps, no? Que guany han vingut molt prompte. I tenim més facilitat de pluja que si hagués vingut a l'abril. Però bueno... Molt bé, Salvador. Bueno, pues res, enhorabona per la representació avui de la passió i enhorabona per la desfilada del dijous sant, de la passió del dijous sant. I bueno, esperem que l'any que ve pues, no hi hagi cap problema. Que no sigui menys. Per lo menos que no sigui menys. Gràcies. Ale, gràcies a vosaltres.